Em sentiu? M'escolteu bé? Benvinguts a la base instal·lada Sirtis del planeta Mart. Amb el projecte Mars One és la primera vegada que els humans van a Mart. L'espai, un humà necessita 30 quilos entre aigua, menjar i aire. L'aigua és molt necessària reciclar la bord. Per això he inventat aquest sistema de reciclatge. Us presento la meva nau Apollo A. Es pot reciclar l'aigua que fem servir. Fem una ampolla d'aigua amb oli, parellat, cafè, vinagre, sabó. Tenim una depuradora que té tres parts. El separador d'aigua, oli grossa, el filtre de sorra i pedres i dos dipòsits. Ara tirem l'aigua bruta al filtre. Ara obrirem aquest tap perquè surti l'oli. Ara obrirem aquest tap perquè surti l'aigua. Ja en aquest perquè surti l'aigua. Sabem que si fiquem una mica de lleixiu en el filtre millorarà el procés. Validem la meva hipòtesi inicial. Es pot reciclar l'aigua que fem servir. Per això el moviment es pot portar a Mart.